baixa. Ara comences tu, eh? Sí, la meva carta més baixa seria... Búhos. Oh! Uf, aquesta és molt baixa. Jo tindria poder Messi. Ui. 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 El niño pa' cuando. Ah! La ment, una de les meravelles de l'ésser humà. Estem connectats. Només utilitzem el 10% del nostre cervell. Fins on podríem arribar si expandíssim els límits del nostre coneixement? Les taronges es diuen taronges perquè són de color taronja? O el taronja es diu taronja perquè les taronges són de color taronja? Si et cau el sabó al terra, el terra es neteja o el sabó s'embruta? Què passa, jugareres? Benvingudes a un nou Cara a Cara. Avui posarem a prova els límits de la ment humana. Descobrirem si és possible comunicar-nos sense paraules. I per això, què millor que fer-ho que amb dos enamorats. Feliç Sant Valentí! Què us pensava que no ho celebraríem? Home, estem fent un vídeo cada setmana. Hem d'aprofitar qualsevol merda. I per això, segurament, hem portat la parella de Catalunya. La parella del moment! Per assolir si entre ells dos es poden comunicar amb la ment. Així doncs, a què juguem? Avui us porto un joc molt divertit. És brutal. I a més, hi jugarem amb la Neus Rossell i amb en Jair Domínguez. Què tal, com esteu? Molt bé, moltes gràcies. Amb la Neus, que sortís un aplaudiment. Us porto el The Mind. Jo, tal com us heu assentat, heu dit, oh, The Mind! Sí. Per tant, és que això ja heu jugat, no? Sí. Ara l'explicaré com si no ho sapiguéssiu, perquè la gent que no ho sap a casa i tal. No, nosaltres fem cara de... Oh. Sí, jo em poso el paper també, de que no sé res, si vas molt bé. Jo us haig de dir una cosa, eh? Jo avui em sento una miqueta com si estiguéssim a un plató de Telecinco, així en plan rosa, perquè clar, vosaltres per molta gent no ho sap potser perquè no us coneix o perquè no us segueix a Instagram, però sou parella. Sí. Sou parella. Per ara? O sigui, bueno, i la gent que ens segueix a Instagram també diu... Ah, sí, és veritat. Ho peten bastant les vostres fotos quan les fiqueu portem... conjuntes. Sí. Hi ha 14 fotos que estan junts als mateixos puestos, on és encara... un pello, on és un pello. Sí. Bueno, no ho sé, casa seva. No sempre estem nosaltres, no sempre estem junts. Sempre. Us havíem fet mai una entrevista als junts? No. No? És la primera? Sí. Sí. És la primera, és la primera. Això és maco, no? El programa, home, i a més per parlar de jocs. És per jugar. Anem a parlar una miqueta, vale, de més si esteu connectats o no. D'acord. Perquè ja sabeu, si ja sabeu el demà, ja entendreu aquesta frase, sí, no? Sí, sí. Si esteu connectats, però abans us vull fer una pregunteta. Una pregunta que sempre fem a tothom quan comencem. Quin és? I atenció, ara. Ja ho veig. És tot molt de silenci. Jo estic patint, ja. Estàs apretant. Quin és el vostre joc de taula preferit? A veure, a ella li agraden molt els jocs de taula. Molt, sí, eh? M'agraden molt els jocs de taula. Ah, doncs si t'agrada aquest programa, ja veuràs. Què passa? Que fa poc que tinc The Mind i l'Arna Tramposa, per tant ara estic molt on fire amb The Mind i l'Arna Tramposa. Oh, aquesta l'hem de jugar algun dia. Per tant, quin seria el teu preferit? Actualment ha de ser un dels dos. Poder és The Mind, eh? Hòstia, l'han clavat fortíssim, no? I tu? El The Mind m'agrada molt perquè trobo que és un joc molt especial, molt innovador, però el meu joc de taula preferit de tots els temps, si no comptem els jocs de cartes, és l'Scrabble. L'Scrabble? Per què l'Scrabble? Perquè pots fer paraules insensates, pots fer normes, valen les paraules que ens inventem o sobrenoms que posem amics, això és molt divertit, noms de futbolistes... O sigui, canvieu el joc una mica. Canvieu el joc una mica, sí, sí, sí. O si no, pots jugar molt fort amb les normes i ser molt estricte amb el diccionari sobre la taula i que a més no es pot consultar. Que vingui Mario Serra. Es pot consultar només a posteriori i si... Bueno, i si no serveix la paraula, et foten una pallissa. Si juga a Figueres. Està guai, està guai, està guai. Aquest joc és cooperatiu. Sí. Aquest joc no guanya ni perd ningú, sinó que guanyem o perdem junts. I hem vingut a guanyar. Val. Sí. Vosaltres sou competitius o no? Jo sou molt. Jo normal, eh? Jo zero. Zero. Zero tanta competitiu. Carta. O sigui, si no guanyem, millor. Jo si m'ho estic passant bé, m'és igual. Ah, no. Això, aquest és esperit. Que bonic, això. Bonic, per això sóc tan dolent al pòquer i al màgic. Sí, ah, màgic. Què passa? M'agrada molt el màgic. Que a mi també m'agrada molt el màgic. Sí? Molt. Ostres, home, que fort, fantàstic. Jo el meu joc preferit és màgic. Vull dir, és el que t'esperaves, eh, que sí? Clar, jo m'esperava que digui això. Però ha dit fora de cartes, ha dit. Ah, fora de cartes. S'ha posat ell. S'ha posat una manera que no sabia per res, eh? Ningú li ha dit. Jocs de taula. Aquest joc, com coneixeu, però també l'explicaré per qui no el conegui, és un joc on hi ha cartes amb números, de l'1 al 100. I els hem d'intentar ordenar. Però cuidado, perquè s'ha de fer sense parlar. Pot ser minigestos, mini coletes així, no sé què, no? Però s'ha d'intentar ordenar sense
parlant. Hi ha nivells, hi ha el nivell 1, que tindrem una carta cada un, i l'ordenem de l'1 al 100, depenent la carta que tinguem. I cada vegada es anirà complicant perquè tindrem més cartes, més dificultat, i si perdem, si hi ha un error, farem una pregunta d'aquestes d'aquí. Ah, ei! I aquestes preguntes són molt cringe. Són molt d'aquesta salsa rossa, però fortíssimes. Ah, i no les volem. O sigui, en el programa no les volem. O sigui, no les volem nosaltres. D'acord. Per tant, que sou els responsables del programa. Exacte, sí. Però no les volem per això. Perquè és molt incòmode, entenc. Molt incòmode. D'acord. És que jo, de fet, no la sé. I si es va fent així, sense que es vegi gaire, i el tires a terra? No, però també serà divertit. Hi ha emoció. És aquell el punt de conflicte, no, que la gent dirà, espero que fallin. I a canvi, nosaltres ens agafarà aquella ganes de no fallar. Clar. També diré una cosa, és cooperatiu, però si una persona sempre està fent que perdem, poder, el perdedor poder sí que existeix, la figura del perdedor. I aquell el fem pringar d'alguna manera. Home, vull dir, clar, si sempre hi ha en Miquel, que sempre, bueno, nano, sí que hi ha un perdedor, i és aquest. Anem a començar. Va. D'acord. Barregeu una miqueta. Faig gala de que sóc maco, no? Fes-ho, sisplau. Sisplau. Ui, ja està, amb això, jo ja estic... Amb això... Aquest és complicat, eh? Són difícils de barregar. Gràcies. Ja anem a mirar. Anem a mirar i a partir de quan diguis ja no es pot parlar, eh? Clar, ara ja no podem parlar. Però s'ha de fer allò de posar la mà per dir per començar o no? Ah, fem 3, 2, 1 i fem així? Sí, sense dir 3, 2, 1. Això ho feu així? Quan tothom... Ho deia les instruccions, eh? Ah, això ho diu les instruccions. No les va llegir, eh? No les he llegit. I ara quan les aixequem, comencem. Molt bé, no? Molt. O sigui, fantàstic. Aviam, s'ha de dir que, clar, un format televisiu sense gent que parli és raro. Però sembla molt per feina. Però el no parlar, quins límits hi havia? Perquè fem... Ja, l'altre dia fem així, en plan... Sí, o nosaltres el que fèiem era acostar una mica la carta de estic venint, Està a punt, està a punt. No, arriba, arriba, eh? Llavors, també hi havia gent que feia allò de... Que dius, no estic entenent res. No entenc res, però ho acabes entenent. Que pots dir, sí. El meu és el 4. Sí, home, no, això sí que no és. Super easy, eh? Super fàcil. Vale, ara ve on comença la que juguem. Ara comença la que, sí. El nivell 1 l'hem superat. Sí. Aquest se'n va a la mierda. Anem al nivell 2. Però al nivell 2, com que això és una mica televisiu, sí. De fet és televisió, sí. Per YouTube, però és televisió, sí. Ho farem parlant. Però ho farem amb un llenguatge concret que ens dirà això d'aquí, segons aquestes targetes que hi ha aquí. Ara ho entendreu, és molt senzill. Per exemple, aquí tenim 0 és vomitar i 100 és amor. Vale? D'acord. Quin menjar és la teva carta? Vale? I heu de dir, pues que 0 és algo que fa vomitar i 100 és algo que t'encanta. Vale? I així ho ordenarem. D'acord. Això és fantàstic. Enteneu, però clar, no? Jo no et conec a tu, eh? Jo no sé què t'agrada. Bueno, això serà la màgia de... Però podem parlar i podem fer... No, dir, només podem dir això. Ah, si fem això, sí, va. Sí. Va, sí, bueno, però si ara es pot parlar. Ah, és clar, és però només podem dir això, eh? Ah. Val. Vale, Neus, la teva carta, què seria per tu? La teva més baixa. La meva més baixa seria... Collons. Un llom arrebossat. Oh, collons. Oh, carai, oh. Bueno, clar, no sé si li no agrada o no. Res. Oh, jo ja et dic que és molt amunt, això, eh? És molt amunt, eh? Llom arrebossat. Ah, llom arrebossat, depèn de com estigui arrebossat. He dit llom arrebossat. Ha dit llom, no ha dit... He dit llom arrebossat. Ah, doncs tampoc estava molt... I tu, el teu més baix? El meu més baix serien uns dònuts. Hòstia! Ah, però clar, depèn de... Bueno, dònuts, però bueno, dònuts seria cap avall. I el teu? El meu més baix, estem parlant d'uns macarrons ben fets. Hola! Són molt altes! Això és bastant alt, eh? Totes les cartes són molt altes. Sí. Jo crec que serà la teva, no? La meva serà la més alta. Hem d'anar a la més baixa. Hem d'anar a la més baixa, sí. Ah, jo he dit la meva més alta o la meva més baixa? Com ho veus tu? Clar, tu el coneixes molt. Home, els dònuts li agraden, eh? Ah, doncs potser és el teu arrebossat. Jo diria que és el meu arrebossat, poder. Sí. El meu no crec que sigui. Els macarrons, eh? Crec que no. Ostres, el més baix, hem d'anar al més baix. És molt complicat, tu. Tira't de la boca. Prova-ho. És que el llom arrebossat també està bé. Està bé, però no, però no tires coets, Moment, tu saps que a ell li agraden els dònuts. Sí. I doncs que el llom arrebossat... No em torno loco pels dònuts, però m'agraden. Per tant, tu creus que la teva carta és més alta que el seu... Jo crec que és més alta que el seu llom arrebossat. Gas, ja està, cara amunt. Hòstia, però què fots? He dit llom arrebossat. Si no mantens tu amb el llom arrebossat, és culpa teva. I jo els meus dòlots ja t'ho he dit que eren més alts que la seva. Hòstia! Vale. Pues l'he cagat jo. Clar. Sí que hi ha un perdedor. Ho he dit, hi ha perdedors. Però això és molt alt, eh? Ja. Clar, boig. Perquè et penses que tenia llom arrebossat. Però és que uns macarrons jo els foto un 80 i pico. Home, i tant. No, clar, mira, imagina't, ho dic, ja l'hem cagat ja un cop. No, és que de fet la pregunta l'hauries d'agafar tu, té el problema, eh? Bé, jo l'agafo, però se la pregunto a vosaltres. Esclar, maco!
Però si és ell que... Bueno, potser, també, potser també la respondré. D'acord. No, potser no, potser no. També la respon. Escolta'm una cosa, al llarg d'una partida ens anem coneixent tots bé. Sí. I estic veient que tu no valores prou uns macarrons. Exacte. I a més has dit bons, eh? No són uns macarrons. I això ja està molt bé, no? És un 6, eh? És un B, eh? Hi ha un 6. Uns macarrons, ja. Home, escolta'm, macarrons estan bé. Els macarrons ben fets són 80 i pico, eh? Com sabreu la vida professional de la privada? Aquesta encara, aquesta encara. No morrejant-lo al mig del programa, per exemple. Seria un principi. Doncs a casa sí, pot haver-hi un borreig, i tot això que hi ha. I al programa, doncs, no cal. Molt bé. No? És veritat, el programa, clar, com hi havia un moment que no hi havia vida personal compartida. Exacte. I després sí. I ja està, i fem molta conya, m'empeio amb aquest assumpte. Perquè és un tema que no acostuma a aparèixer, però bueno, la gent pregunta de tot. Tenim una part final del programa que la gent pregunta tot el que li rota, i de tant en tant, quan hi ha preguntes íntimes, com per exemple, com us dutxeu, en Peyu sempre respon bestieses que surten de la lògica, de la lògica humana. Et vaig entrevistar fa temps en un programa que no va veure ningú. Jo tampoc el vaig veure, però per volia, això, ningú, és que ni tu, vull dir, si hagués de ser tu, menys tenia una visita. Doncs allà va ser molt bonic, perquè clar, fa això uns 2 anys, 2-3, post-confinament, vull dir, va ser així, eh? I tu em vas dir que començaves al búnquer, que estàs molt il·lusionada, i que allà coneixies en Peyu, però quasi no coneixies en Jair. Fortíssim. Això és maco. És maco. Vale, doncs bueno, això és aquesta vida professional. I tu, què contestes? Ah, doncs jo, doncs, no ficant gaires coses a l'Instagram i això de les meves coses. Ah, d'acord. Ah, ja està. Sí, està bé. I ara què passa? Vale, això l'hem liat, ara hem d'intentar continuar, no? Però com vols continuar si hi ha 63? Hem perdut una vida, però hem de continuar. Hem perdut una vida per ficar-la aquí. Ah, d'acord. I ara haig de continuar amb el menjar. Un moment, ara teniu un problema aquí, eh? Perquè ara jo no us conec gens a vosaltres. Ah, vale. Clar, el meu és uns canelons. I per mi uns canelons són canelons, eh? Ah, és que no ho sé. Vale, jo tinc 2 lloms arrebossats. Jo tinc un... truita de patates. Amb ceba o sense? No hi ha gaire discussió, eh? No. Em va bé, tu. És de marca blanca o...? És feta per una persona. D'acord. Jo crec que vas tu. Jo també ho penso. Vale, anem bé. I ara, clar, està entre tu i jo. I uns canelons els valoro molt, eh? Doncs vaig jo, seguríssim. Vinga, va, provem-ho. Vale, oh! Bé! Bravo! Vale, anem pel tercer nivell. Aquí ens donen una vida més. Això està bé. Bé! Vale. I ara són 3 cartes. Vinga. Ho hem de fer, si érem al menjar, ara és amb 0. És numerada, tal, numerada. Quin grup de música o músic català és la teva carta? Ens hem de mullar fort aquí, eh? Ostres! Hosti, merda, jo m'hauré de mullar molt, eh? No... Ostres, jo també. A mi no m'agrada mullar-me gaire, a més a més. Doncs no pateixis. Doncs noi... No pateixis, perquè a nosaltres ens és igual tot. Sí, ja. No passa res. No vindrà d'un enemic més. T'agrada tant el cartró com a mi? Ah, segur que no, però si t'agrada el cartró, Mazom! A Mazom tenen molts jocs amb molt de cartró per donar i per vendre. A més, Mazom són els patrocinadors oficials d'aquest programa. Tenen botigues tant online com físiques, a Galeries Maldà Barcelona, a Bilbao, i allà et poden aconsellar millor que jo. Quedeu-vos fins al final del vídeo per descobrir descomptes fantàstics a les seves botigues. Ara comences tu, eh? Sí, la meva carta més baixa seria... Búhos. Oh! Uf, aquesta és molt baixa, eh? Aquesta segurament és molt baixa, eh? El meu baixa és taburete, o tamburete, o taburete, o tamburete... Escolta'm, si no saps tu el nom, què vols que sapiguem què és, això? Sabeu qui són, o no? Taburete, no? És el fill d'en Bárcenas. El fill d'en Bárcenas, que són com uns pijos madrilenys. És molt baix! Uns pijos madrilenys que fan una espècie de, no sé, rumba... No sé què és. Rollo Melendi. No sé què és. Jo tinc aquí... Masoni. Home! Masoni. Sí. Que jo tinc molt poca cultura. Per tant, la meva, jo crec que la meva seria... És que si és més baix que això, el bus, poden plegar ja. Bueno, intento. Coroi, sí que li agrada poc. Sí. Deu ser més baix. Coroi, tu. Ostres. Ara van els teus buos. Doncs van els meus buos. Sí. Carai, tu. El meu següent no està molt lluny d'aquell cantant. La Montserrat Caballé. Sí, però aquesta cantava molt bé. Aquesta va cantar amb Queen, eh? Aquesta a mi això ja m'ha sumat cap a 90 punts, aquella. Si està a prop, ja està, encara. Bueno, sí, jo fico aquí. Val, d'acord. Doncs jo crec que el teu més baix és Masoni. Doncs el meu més baix crec que és... Gertrudis. Doncs posa. Clar, és que a més a més tu ets músic, hòstia. Tu saps molt d'això. Masoni. Això meu són les Cruet. Vale. Però és que el problema és que les Cruet
per com ets tu, per les cruets serien més o menys el que tinc jo. Ah, sí? Oh. Ara, actualment, eh? Sí. La senyora Tomasa. Senyor... la senyora Tomasa. Actualment. Actualment, doncs jo crec que has de tirar tu. És bon nivell, eh? Què? Bravo! Això va bé, no hem perdut cap vida, eh? Aquesta és bona. Se les ha escrit ell. No, no, no l'he escrit jo! No. O sigui, jo demano que no sàpiga res. O sigui, jo vull estar aquí com vosaltres. D'acord. Mateix nivell. La boda pa cuando. El anillo pa cuando. Ah, endavant. Ja sap... No, endavant. No, que ja sap la seva resposta. Endavant. Vinga, endavant. Endavant que parli, perquè ja ho hem dit sovint. No, ja ho he dit sovint. Això és una cosa parlada. És una cosa que s'ha parlat. No, però a veure, els casaments tenen... Un casament té molta cosa darrere. Sí. No? Vull dir, de... protocols. De protocols i de coses que no... Ara ja no es fa tant així, però bueno. No, perquè llavors, estan coses pitjors, eh? Aquelles merdes dels casem de blanc vestits a la platja i de... Bueno, sí, Vicenco i tal, sí. Però bé, contesta. No, Catalunya no sé està esperant. No, que si un cas, si, o sigui, ajunta gent, sempre és maco, gent que estimes i ja està, però no és cap, perquè això no és un casament. No, un dia s'ha de fer alguna cosa, s'ha de fer una cerimònia de no ens casem. No ens casem. Ja però convidar la gent igualment, perquè hi ha una cosa darrere els casaments que no ens agrada gens, que és que la gent hagi de pagar. Per hipotecar un temps que és seu, i a sobre, bueno, no, em trobo horrible. Molt malament, això. Molt malament. No feu pagar la gent per anar als seus casaments. No us caseu, deixeu tampoc estar la gent, no decidiu. No marqueu l'agenda de les persones. Clar, el 14 d'agost, però si sóc a les Maldives, però què m'estàs dient? És que, clar, no s'hi val, això. No podràs anar-hi perquè... Va, escolti, no pot ser això. No feu això. No ens interessa. I llavors, clar, els diners... Oh, et convidem. No m'estàs convidant, estic pagant fortíssim jo, eh? No, això no. No. Convidem, però porteu-vos el menjar de casa. Sí, carmanyola. No ens interessen els casaments. Bona tarda. Bona tarda. Vinga. Vale. I un cas el dia 3 de juny. Oh! Aquest té la targeta. Aviam. Zero és mel de gat i 100 és xiscla de dinosaure. Quin soroll és la teva carta? Si un és... Oh. I l'altre és... Quin soroll. D'acord. Puc començar, ja? Què tens? Sí, quin és el teu més baix? Hosti, és molt baix. El meu és un... El més baix? Carai, val. Sí, vale. Crec que sí. Jo, però no sé, no hi hem jugat mai, eh? Però et diré una cosa, espera't. Abans que tu facis res... Encara t'ho entens, no, jo no vull fer res. Jo faré... Quin és el teu més, vaja? Ah, sí, és continuació, això és continuació, eh? El meu després seria... Miau! O sigui, no està gaire separat, tampoc. Miau! Ah, ja és un miau, ja és una mica més profund, eh? El meu més baix és... Sí, és el teu. I està, a més, està afinat. Ah, molt bé. Miau. Sí. Hosti! Però un moment! És que és molt greu, però aquí no sé què cal. És com el teu. No, però escolta'm, jo he fet... Doncs és això, és... Miau, au, au. Això és que s'està desinflant, aquest gat. Aquest tio ens està fent malament, eh? No, fes. Oh, no. No! Merda. Oh, és que tenia molts dubtes, realment. Bueno, una vida menys. Això ja està transformant, eh? Teu? També? És perquè ets un home. Què has fet aquí? Oh, pobre gat! Doncs el meu és... És bastant, és bastant. Home! El més baix ara és... Però què passa? O sigui, fa així, fa com cinglots. Està constipat. Ah, s'està començant a transformar. D'acord, doncs va, no, fes. Crec. Crec que jo no estic aquí encara. No hi ets, aquí? No. El teu és... Ja està... Què fa el teu? Ja fa por, eh? Què fa? És que clar, ell va dir que fem nosaltres, però... Ja comença a estar una mica així. Sí? És petit. Està fònic. I el teu, què feia? Aquest fa por, eh? No. Eres molt alt, eh? No, aquest és alt. Perdona, puc fer... No. És veritat, ara vaig jo, que fes... D'acord. Ja, aviam. Vale. I ara quina és la teva més baixa? Perquè, clar... Ja, la meva més baixa és... Aixecant-se, eh? Ja de 4 punts fent... Però com està el teu, aviam? Estic fent... Una pressió amb 10 i corre molt fort. Sí. El meu és... És molt mal parit, ja. És d'aquest que va... Oh... Saps que seu, sí. No? Sí. Que tira vareno? Sí. Posa'l, aquest. Bé. Vale. Vamos! Però quantes n'hi ha? N'hi ha unes quantes.
Bueno, veiem aquesta, eh? Cada vegada van més cringe, suposo, eh? Hòstia, si no quines... Bueno, jo... No haver vingut. Ni la frase li ha sortit. No. Home, jo entenc que sí. Us discutiu mai? I quin és el vostre tema principal de discussió? Doncs no discutim gaire. No, és molt curiós, això. Quan porteu? Toco ferro. Un anyet. El que toca. Esteu aquella fase encara maca. Sí. No, discutim... És que no t'ho sé dir. I mira que treballeu junts, eh? Que això també sí, és un lloc que també... T'anava a dir, però la feina és difícil. Home, és difícil discutir. Sí, no? És veritat. Complicat discutir la seva feina, a part després que cadascú té les seves feines paral·leles. Sí, clar. Per tant... potser així, eh? És que no, és que clar, però la gent no s'ho creurà, però de veritat que existeix això, que ho sapigueu tothom, sí. Que això existeix, d'acord? Faig primer la primera... Sí. Qui va fer el primer petó? No sé si coincidim, però va ser conjunt, diria. Jo crec que sí. Sí, eh? Així, pau. Sí, o sigui, és com saps els pel·lis que t'acostes. Bé, no sé si el recordes, tu. Sí, home, cony. Doncs sí, crec que va ser conjunt. Sí. Aquestes coses que més aviat són conjuntes. Sí, no? Sempre. És molt estrany. No sempre. No, ja ho sé que no sempre. Però... Perquè tu com va ser el teu? Hem quedat 3 o 4 vegades. Sí. No ens vam quasi ni tocar. Tens aquelles barreres que no es traspassa. No? Després, quan es traspassa, ja no hi ha manera de deixar-te. Vale. Doncs hi va haver un moment que li vaig dir... No sé com va anar, m'agradaria fer-te un petó. D'acord. No sé si fins i tot em deixes o voldries tu demanant, o... Sí, com demanant permís. D'acord. I ella em va dir, ella estava molt nerviosa, va dir, ho podríem intentar. Jo alguna vegada he arribat a dir, cuidado, em falta pel petó. Com? Ah, sí, eh? Sí. Sí. En el seu cas no, però... No, però clar, ella és de fer primers passos, quasi sempre. Bueno, sí. No? Això va bé, va molt bé. Sí. I ara, una miqueta amb la mateixa lògica, però ja més avançada... Ui. Qui va dir el primer t'estimo? Escrit o parlat? Di. Di, eh? Endavant, que seus, Roser, tota l'estona jo. No ho sé. Poder jo. Tiro de la moto, no ho recordo. És que no ho sé. Jo crec que va haver un moment de... Jo crec que t'estimo. Ah, sí. És veritat. És que és bonic, jo crec que t'estimo. És maco. Sí, perquè, a més, clar, no sé, no estàs segur tampoc, no? Sí. És una persona amb qui treballes. És un canvi fort, clar, al final. És un canvi fort. Sí, crec que... Sí, és veritat. És veritat, sí que hi va haver una conversa de com... Jo crec que... Es va parlar, es va haver... Sempre es parlem. Sí, sempre ha sigut tot parlat. Tot parlat. Bueno, tot no. Bueno... Hi va haver coses que no es van parlar. Què? No, sí. Què? Vale, ho deixem estar. Com a l'altre doncs, s'ha acabat per avui. Us porto un regal d'Amazon, que és la botiga que ens patrocina. Aviam, que és el Demind Extreme. Uala! Abans que m'he deixat una cosa... Mira. Aquest serà per vosaltres. Val. Vale, que és... El mateix, però més diferències. Wow. Hi ha una que és cara... O sigui, has d'anar del 100 al 0, l'altra has d'anar... O sigui, hi ha una que va cap aquí, l'altra va cap allà, saps? Has d'ordenar-ho al revés. Bueno. I, a més, també hi ha una que és cara avall. Hi ha diferències. Vale? Aquesta... Gràcies. El regalo a tu. Moltes gràcies. A tu ja ho entendràs. I això m'agradaria que ho firméssiu. Ho firmem aquí dins, vale? Sí, perquè això ho sortejarem. Oh, que bé. Aquest el sortejarem. Perfecte. Vale? A vosaltres us donarem aquestes cartetes, també. Perfecte. Però a la gent de casa també les tindrà. Oh, que bé. Perquè també podeu jugar de les dues maneres. La manera normal, la manera de a què juguem. Tindreu el sorteig a l'Instagram, com sempre, tot això. Boníssim. I tu tens un regal sota teu. És com el tio. Sota teu? Ara fliparàs, eh? Sota la cadira. Estàs a punt d'al·lucinar, eh? Mira. Què? Què és aquesta meravella? Què és això, Xavier? És una caixa de cartes de màgic. De Commander. De Commander, que és un format divertidíssim. Molt i que divertit. Recomano a tothom jugar-hi. De la Guerra de los Hermanos. Ah, tens aquesta? No. La Mishra? No. Aquesta és una de les baralles més ben valorades del món de màgic de Commander. O sigui, això. De les més completes i de les més top. Això, crec que de fet, aquesta la tinc jo. Sí. I l'he feta i ja t'hi t'ensenyaré. Si jugarem un dia. Si vols, digui com vulguis. Ja jugarem a Commander. Ja jugarem a Commander. Ah, sí, ja hi juga la Neus, ja jugarem a Commander. Home, m'hauria fotre un quadre, eh? Home. Doncs res, així es podeu jugar moltes amb una gràcies. Extensió diferent de la que teniu. Sí. Que no sigui la mateixa, que si ja la teniu ja està. I res, tu sabíem que també et faria gràcia. Home, que són mazoms, eh? O sigui, això és de la botiga.
Fantàstic, molt contents, tu. Sí, que sí. Bé, tu. Re, us ho ha passat bé? Molt. Gràcies per venir, seguim veient, perquè el búnquer està molt avall, molt avall, sí. Molt a fons, però estem a prop. Estem a prop, sí. Estic sí. Creuant. És un cop d'ascensor. És un cop d'ascensor. Sí. Gràcies per venir, eh? A vosaltres. Gràcies. Adéu. Bueno, doncs això ja està. Ens ho hem passat teta piruleta, amb la ment, sí o no? Si vol trobar aquest joc, el trobareu a la descripció, a l'enllaç. I allà a Amazon, com sempre, trobareu molts i molts jocs. I si us feu patrons, podeu ajudar en aquest programa a tirar-lo endavant. I a més, teniu descomptes fantàstics a les seves botigues, jocs sorpresa, podeu venir aquí de convidats o venir a mirar, moltíssimes coses més. Mireu, mireu i ens ajudareu. Re, Joel, això ja està. Que vagi bé. Talla, tio.